Hola, bon dia a tots i a totes. Espero que estigueu tots bé. I avui l'objectiu de la sessió d'avui del treball saludable va ser tonificar tant el tren superior com el tren inferior, a la vegada que treballarem una miqueta d'equilibri també, d'acord? Els exercicis que anem a fer, anem a gastar, com veu així que tinc preparat, una banda elàstica. Si no tinguereu banda elàstica, podeu agafar un panty o alguna goma que tingueu en casa, sempre i quan que no tingui molta resistència. Si tinguereu bandes elàstiques, n'hi ha de diferents intensitats. Hi ha unes més fluixetes i altres més fortes. Us aconsello que gasteu la més lleugera per a no tindre que congestionar massa la musculatura, d'acord? Us fiquem la banda al coll. Comencem en la banda al coll perquè en principi anem a fer una miqueta de mobilitat. Els peus paral·lels, els xinolls disponibles, esquena recta, ombros relaxats, i anem a deixar caure el cap a un costat i a l'altre, sense forçar el moviment, que sigui un moviment còmode, a un costat, a l'altre, mantenint ahí una miqueta, a un costat, fem els moviments d'esplaiquet, sense forçar. Anem a fer 5 repeticions de cadascú dels exercicis. Ens queden 2 a cada costat. Tornem a un costat, l'altre. Anem a fer l'última. I a l'altre. Ens quedem al costat dret. Deixem que agafem la mà dreta i la col·loquem dalt del cap. Deixem caure el pes de la mà i en el braç esquerre com si volguérem agafar algo que està en els ditets del terra. Tenim que notar un lleuger estirament sense espentejar en la mà. Aguantem ahí. Uns 5 segonets. 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé. Baixem la mà. Ara deixem caure el cap al costat esquerre. Agafem la mà esquerra, la deixem cap i deixem caure el seu pes de la mà a sobre del cap i en la mà dreta com si volguérem en els ditets tocar el terra. Aguantem ahí 5 segonets. 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé. Ara una mà davant de l'altra. Aquests exercicis ja els heu fet en alguna de les sessions. Es col·loqueu darrere del cap, els colzes tancats i deixeu caure el pes de les mans a sobre del cap. Notareu un lleuger estirament en la part de darrere del coll, sense forçar el moviment, sense forçar l'estirament. Només en el pes dels braços, aguantem ahí 5 segonets. 5, 4, 3, 2 i 1. Tirem la mà del cap. Ara seguim fent una miqueta de circles que van darrere. Agafem aire, soltem. Agafem aire pel nas, soltem. Un moviment que sigui agradable, que no sigui massa forçat. Ens queden 3. Anem a fer l'última. Molt bé. Ja partim ara d'agafar l'elàstic o la banda i l'agafeu dels dos extrems. No l'enrosqueu, no l'enrotlleu, la deixeu solta i com si d'una capa tratar-se, ens la ficarem per darrere i per davant. Anem a fer una miqueta de mobilitat d'aquests muscles, darrere i davant. Molt bé. Anem a fer 5 repeticions, ens queden 2. L'última. Perfecte. Ara en l'altre costat, cap a l'altre sentit, per darrere, per davant. Si algú per lo que fora este moviment li costa perquè no té suficient mobilitat als muscles, que només ho faig per dalt, hasta així. Val? I torna. Seguim ahí. Ens queden 2. Anem a fer l'última. Ara sí que anem a tensar la banda. I donem una volta a la mà i una volta a l'altre costat. En tot moment la banda té que estar tensa, ¿vale? Per a treballar. Si veu que està molt separat, li donem una volteta més, ¿vale? Més o menys a
a un pam de lo ample dels cadells. Val? I ara des d'ací pugem dalt i des d'ací tensem i baixem per darrere. Pugem dalt i baixem. Anem a fer-lo per parts. Amunt, tensem ahí, pugem i baixem. Doneu-vos compte que teniu que vosaltres controlar la goma, que no se vos apodere. Val? Baixem. Pugem. Baixem per darrere del coll, amunt i baixem. Ens queden dos. Amunt, per darrere, amunt i baixem. Anem a per l'última. Amunt, per darrere, amunt i baixem. Molt bé. Ara anem a fer el recorregut complet. El mateix que si algú no pot tirar-lo per darrere del coll, que ho faci només fins a dalt, però hi que tense una miqueta i avall. Vale? L'exercici anem a fer-lo complet. Per darrere, obrim fins a baix. Tornem a pujar. Portem una. Anem a fer 5 repeticions. Recordeu-vos, xinos disponibles, esquena recta. Intenteu no tirar molt darrere la banda per no arquejar l'esquena. Ens queden 2 repeticions. Anem a fer l'última. Agafem aire, pugem els ombros i relaxem soltant-los. Una vegada més. Soltem. Val. Ara es comencem des de dalt. A dalt i anem a portar-lo a l'altura del pit. Ai. Pugem i a l'altura del pit. Si veu que la goma està massa tensa, cada un li fica la intensitat que pot sense forçar-la massa. Ens queden 2. Recordeu-vos, maneu vosaltres de la goma, que no se vos apodere. Anem a per l'última i aguantem ahí. 1, ombros relaxats, 2, 3, 4 i 5. Ens comencem a notar una miqueta aquests braços. Ara anem a fer el moviment a l'altura dels muscles. Des d'ací obrim. Tenim que xuntar les espatlles ahí darrere. Com si tinguérem una nou entremig, obrim i les xuntem. Una vegada més. Podeu destensar la goma si veieu que esteu molt sobrecarregats. Una vegada més. Anem a per l'última. Soltem els braços. I ara anem a començar per baix. Des d'ací estirem amunt. Hasta l'altura del pit. Sí? Destensem. Amunt. Ens queden 2. I ens comencem a anar notant el treball. Soltem els braços. Sí? I ara el que anem a fer és passem la goma per darrere, per debaix del sobaquillo. Vale? Anem a treballar una miqueta. Obrim els braços. Anem a treballar una miqueta el pit. Tanquem. Imagineu-vos que esteu tancant fem força una pilota molt gran. Val? Obrim i tanquem. Obrim. Que alguna vegada n'hem fet més que menys, però obrim les mans, sempre les palmes de les mans, vale? Van a buscar-se. Ara anem a creuar per dalt i per baix. Xicotet. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem una miqueta. Bé? Ara com si es pentejàrem una paret. La palma de les mans mirant cap endavant i anem a ficar el peu dret davant, peu esquerre darrere. Imagineu-vos que teniu
que és pentejar una paret o un moble, i espentegem. Ai. I tornem. Sense destensar la goma. Torna a espentejar. I torna cap darrere. Espentegem. Cap davant. Molt bé. Recordeu que la banda no n'hi ha que destensar-la. Ens queden 2. Anem a per l'última. Molt bé, perfecte. Com va? Anem bé? Ara, des d'ací, anem a ficar-la per darrere. D'acord? Si està molt oberta, la tanqueu una miqueta i el que anem a fer és el moviment d'espentejar cap a fora. Obrim i tanquem. Esquena recta. La mirada al front. Bé, destensem baix, així ens relaxem una miqueta. Ahí, i baixem. Bé, sense forçar massa. Cadascú arriba fins a un punt. Ens queden 2. Anem a per l'última. I ens quedem ahí. Esquena recta. Ombros relaxats. Que sense voler ens anem pujant els muscles. Val, molt bé. Passem ara la banda, soltem els braços una miqueta. Val, i ara anem a treballar les cames. Anem a xafar la banda en una cama i en l'altra. Dissem la part mitja de la banda que no estigui massa tensa. I antes de començar li donem una volta i li donem l'altra. Val? I notem la resistència que m'ho fa per estirar tots els muscles. Notareu que pareix que s'allarga el cos, el cap busca el techo i les mans busquen el cap. Molt bé. Destensem ara una volta, una altra volta i anem a treballar les cames. Des d'ací anem a pujar una cama i baixem. Cadascú la puja el que pot. ¿Vale? Un costat i l'altre. A un costat, baixem i l'altre. Un costat i l'altre. Estem treballant tota aquesta zona de la cama, la part externa. Bé, ens queden 3 en cada cama. Una. Última. Molt bé. Val. Tal com estem, anem a fer una xicoteta sentadilla. D'acord? Li donem una altra volta a les mans per tindre una miqueta de resistència i baixem i pugem. No és precís baixar massa. Ahí. Baixem. Els glutis estiren cap endarrere, com si mos tirarem d'un filet i pugem. Quede baix. Aguantem ahí, les mans apoyades als muscles, a les cames. Aguantem uns segonets. Queden 5, 4, 3, 2 i molt bé. Soltem la goma. I ara anem a agafar com a una cama. Agafem la cama a la goma en la mà contrària i des d'ahí anem a pujar amunt i pugem el braç. Anem a treballar una miqueta l'equilibri. I baixem. Intentem buscar una diagonal i baixem. Amunt i baixem. Si no, recau el pes en l'altra cama i baixem.
val? Una més i mos quedem ahí. 1, 2, 3, 4. Si veieu que perdeu l'equilibri, poseu només la punteta. 5 més. 2, 3, 4 i 5. Val. Ara agafem la banda en les dues mans. No vos canvio la cama. Seguim en la mateixa. Val. Fiquem les mans en la cintura, que la goma estigui tensa. Eviteu que apoyeu bé el peu perquè no se vos escape. Val? I ara anem a pujar una miqueta el xinoll. I baixem. Pugem el xinoll i baixem. Si podeu arribar a l'àngul de 90 graus, perfecte. Si no, cadascú el que pugui. Baixem. Amunt. Mira al front, esquena recta, marqueu-vos un punt fixe en la pared, en el techo, para no desequilibrar-vos. Ens queden dos més. Anem a fer l'última. Ara, tal com estem així, anem a estirar la cama. Ai. I baix. Tornem amunt. I baixem. Tirem amunt. I baixem. Amunt. Ens queden dos. Mirada al front. Baixem. Anem a fer l'última. I baixem. Molt bé. Ara sí que canviem de cama. Ara l'altra. Agafem la banda en la mà contrària. Sí? I anem amunt. I baixem. Amunt. I baixem. Marqueu-vos un punt fixe davant per no desequilibrar-vos. Sempre teniu que pensar que estem creixent, que no mos arrupim, d'acord? Amunt, baixem, ens queden dos. Amunt, baixem, anem a fer l'última i baixem. Ara anem a fer-lo aguantant la punteta, 2, estirem, creixem, 3, 4 i 5. Ara el que anem a fer és agafem la banda, els extrems de la banda en una mà i en l'altra, sí? I des d'ací anem a pujar, ens col·loquem les mans a la cintura i anem a pujar el xinoll. I baixem. Amunt. I baixem. Marqueu-vos un punt fixe. Recordeu que en tot moment estem creixent, si mos tirarem un filet del cap i mos espentejarem de la planta dels peus cap en terra. Molt bé. Aquesta cama. Ens queden dos. Amunt. I baixem. Anem a fer l'última. I baixem. Molt bé. Soltem una miqueta les cames. I ara anem a fer-lo en la cama completament estirada. D'acord? Deixeu caure el pes en l'altra cama i davant. Cadascú pa davant el que pot. Ens queden 3 repeticions. Ens queden 2. Creixem, recordeu. Creixem. Molt bé. Anem a fer l'última. Perfecte. Molt bé, soltem una miqueta les cames. Anem bé? Sí? Val. Ara el que anem a fer és anem a fer un nuc a l'elàstic. Un nuc que pugueu entrar les dues cames. Així. Val? I vol fiqueu dins. Cuidadín de caure. Molt bé. L'elàstic que estigui en tot moment tens. I ara anem a baixar una miqueta les cames. Seguim treballant les cames. Apoyem les mans així una miqueta més amunt dels xinolls i anem a deixar caure el pes a una cama i a l'altra.
Molt bé, esquena recta. Vale? Ai. Molt bé, en portem 2. Són 5. Molt bé, ens queden 2 en cada cama. Pugem una miqueta el genoll. Ai. Anem a per l'última. Vale, molt bé. Seguim. Així, anem a descansar una miqueta per relaxar aquesta esquena. Tornem una altra vegada, baixem. I ara anem a donar un passet. Un passet xicotet. Dreta i esquerra. Ai. Colxent la punteta. Tocarem. Ai. Un passet i l'altre. Un costadet i l'altre. Perfecte. Ahí. Xafe, xafe. Una miqueta més. Estem treballant tota aquesta zona de tota la part dels glutis. Ens queden 2. Vale. Pugem, relaxem una miqueta. Va bé. Vale. Tornem a baixar. Ara el que anem a fer són 2 passos. Estos exercicis, si vos fiqueu música, pues pot anar genial, aneu al ritme de la música i se vos passe més ràpid. Anem a fer 2 passets. 1 i 2. Sense destensar l'elàstic. Val? Tornem. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. Ens queden 3 en cada costat. Molt bé. Portem 1. 2. Anem a per l'últim costat, a l'altre costat. Sí? Última. 3. Val. Soltem les cames una miqueta. Val. Ara anem a xafar. En la cama dreta xafem la banda. És un exercici paregut al que hem fet abans, però ara tenim la resistència de que la tenim xafada. Val? Amunt i baix. Va equilibrat. Anem a treballar en els 2 braços dalt. Amunt, baix. Amunt. Ara recordeu on creixem. 3, 4 i 5. Molt bé, canviem ara. Ara xafem en l'altre peu. Amunt i baix. L'equilibri. Ai, molt bé, creixem amunt i baixem. Ara recordeu on creixem. Bé. Ens queden 2. Soltem les cames, llevem la goma, l'elàstic, i ara anem a fer el nuc. Molt bé. I ara anem a deixar una miqueta la goma al costat i anem a treballar una miqueta més la mobilitat. Val? Com hem treballat els muscles i hem treballat tot el cos, ara el que anem a fer és agafar aire, fem circles i soltem. Agafem aire i soltem. Agafem aire i soltem. Agafem aire i soltem. Anem a fer l'última i soltem. Molt bé. Alcem els braços per davant. I ara imagineu-vos que volem agafar algo, estirem d'un braç, estirem de l'altre. Teniu que notar un lleuger estirament en la zona intercostal, estirem de l'altre. Més. Val, pugem els 2 i baixem. Anem a estirar els muscles per darrere, agafem ahí les mans, no és precís agafar-les, sinó simplement juntar-les i tirem cap a dalt. Recordeu
Hombros relaxats, xinolls disponibles, peus ben apoyats en terra. Aguantem ahí una miqueta. Al front, el mateix. Estirem cap endavant. Eviteu-me això. Hombros enrere. Sí. Aguantem aquí. Vale, anem a estirar una miqueta el tríceps. Així. Treballant la part posterior, la part superior del cos, estem treballant tots els músculs més xicotets, com pot ser bíceps, tríceps. Tenia que estirar-lo tot. Vale, anem a per l'altre. Col·loqueu el colze darrere del cap, el colze darrere del cap i es pentegeu en el cap cap endarrere. Així notareu una miqueta més l'estirament. Molt bé. Anem a estirar les cames, obrim les cames una miqueta i aguantem aquí. Esquena recta. Vale, anem a l'altre costat. Una mica més, tornem a repetir l'exercici. Ara, tal com estem obrint, obrim les cames cap endavant i anem a tocar en terra. Si no podeu tocar en terra, us agafeu dels ginolls i pugem. Ahí, va? Qui puga tocar en terra, des d'ací, estirem. Baixem els glutis i estirem. Baixem els glutis i estirem. Qui no pugui, que s'apoyi les mans a dalt dels ginolls i ho fa les mans apoyades. Molt bé. Apoyem les mans als ginolls i pugem poquet a poquet. Apoyem les mans als ginolls, poquet a poquet. Val, tanquem els peus. Molt bé, ara l'exercici que anem a fer, val? És un exercici que n'hi ha que doblegar poquet a poquet. Anem a baixar el cap. Passem a tirar els muscles cap endavant. Anem les mans com si deslliçaren per les cames, anem baixant poquet a poquet, doblegant el cos. A buscar en les mans la punteta dels peus. Podeu doblegar els ginolls una miqueta. Una vegada estiguem així baix, braços relaxats, el cap també. Ens quedem ahí un ratet, un momentet. I ara, poquet a poquet, tornem a pujar. Tirem els ginolls una miqueta cap endavant. Anem pujant, en les mans deslliçant per les cames. Anem pujant, muscles enrere i per últim el cap amunt. Molt bé, anem a fer-ho una vegada més. Baixem poquet a poquet. És com si ens estiguérem enroscant. Ens posem un rotllito que anem enroscant poquet a poquet. Els ombros cap endavant, les mans desllicen per les cames. Baixem poquet a poquet. Quan ja arribem baix, deixem els braços relaxats, el cap també. Ens quedem ahí uns segonets. I tornem a pujar poquet a poquet. Deslliçant les mans entre les cames. Pugem poquet a poquet. Ombros enrere i per últim el cap amunt. Vaig a ficar-me de costat i així no ho veureu millor. Val? Última repetició. Baixem el cap.
muscles cap endavant. Podeu flexionar, flexionem una miqueta les cames, desllicem les mans per les cames, a buscar la punteta dels peus, relaxem els ombros, els muscles i el cap, estem ahí uns quants segonets. Qui pugui estirar les cames que les estire, qui no, ja notarà així darrere els isquions l'estirament i tornem a pujar a poc a poc. Si no, ens estirem una miqueta cap endarrere, com si ens férem una boleta i poquet a poquet anem pujant, tirant els muscles darrere i per últim el cap amunt. Molt bé, doncs hasta així la sessió d'avui. Espero que vos hagi agradat i ànim, hasta la pròxima.